Has sentit a parlar d'assajos clínics en càncer i no saps exactament què són? Són uns estudis molt rigorosos que ajuden a trobar tractaments més segurs i efectius pels pacients. Per què són importants? Doncs perquè permeten provar nous fàrmacs, noves teràpies i combinacions de tractaments que permeten allargar la supervivència dels pacients millorant la seva qualitat de vida. Són la clau per poder avançar en la lluita contra el càncer i trobar tractaments més personalitzats pels nostres pacients. Els assajos clínics tenen riscos, no deixen de tenir riscos com qualsevol tractament convencional. S'ha de tenir en compte que tots els assajos clínics passen per un comitè d'ètica per tal de vetllar per la seguretat dels pacients. Dins d'un assaig clínic, el pacient estarà molt ben controlat per l'equip sanitari, seguint uns controls molt estrictes. Tots els pacients poden entrar en un assaig clínic? Doncs depèn. S'ha de valorar pacient per pacient perquè han de complir uns certs requisits molt específics per poder entrar dins un assaig clínic. Gràcies als assajos clínics, la investigació avança i cada cop tenim més eines per combatre el càncer.